en aquest conflicte també hem vist una manca de lideratge de l'alcalde. Les competències reals d'aquest contracte són de l'AMB, en concret de l'àrea que porta un responsable socialista, perquè l'AMB ja sabem que allò és una figura que governa molta gent, però en realitat qui és la competència de cada àrea és el responsable de cada partit que té aquella àrea. Però els alcaldes i les alcaldesses tenen la responsabilitat de que aquells serveis que no s'estan donant bé en el teu municipi lluitis per ells. Perquè no tinc cap dubte que si aquest servei no depengués de l'AMB i d'un responsable socialista, sinó que depengués d'una àrea de la Generalitat, sense cap mena de dubte, des del dia 1, l'alcalde hagués estat recriminant a la Generalitat que no s'estava fent bé aquest servei. Per tant, així no es pot jugar. Tu, quan ets alcalde o alcaldessa, el que has de fer és pensar en la teva ciutadania. Al marge d'aquí és qui està oferint aquell servei. Tu et deus a la teva ciutadania, no a qui presta el servei. I creiem que aquí s'ha trobat molt a faltar. Només hem vist dos posicionaments públics de l'alcalde, un quan hi havia d'haver la manifestació al juny o juliol, no recordo, aquest estiu passat, de la ciutadania, que va convocar una manifestació, i quan van començar les mobilitzacions dels treballadors i treballadores. Per tant, així no es funciona, així no és la nostra manera de fer política. Com deia, la nostra manera és la de defendre el bé comú i, per tant, defensar-lo sempre, no només quan hi ha amenaces de manifestacions o mobilitzacions.